Existeixen dos tipus d'estiuejants, els que es deixen emportar i els que prenen les regnes del seu temps. Els que els esperen al poble i els que s'emporten al poble de vacances. Els que resisteixen a provar coses noves i els que deixen volar la seva imaginació. Els que necessiten un descans i els que trenquen amb la rutina. Els que estan parats i els que assaboreixen cada moment. Les vacances, temps per gaudir en família si saps escollir. Except it's a lovely day for saying it's a lovely day. Tria la Costa Brava i el Pirineu de Girona.